I via el doctor García Besada va venir la Raquel per la possibilitat de fer un trasplantament. Això l'any 90. I nosaltres ja havíem presentat papers, havíem fet moltes coses, havíem anat a Toronto, consideraven que estàvem preparats. I després de molts avatars, la vam trasplantar el dia 1 d'agost del 90. El dia que se'n va anar d'alta, la vam acompanyar al Grove i vam fer una festa familiar, una família de pescadors meravellosa, vam fer una festa de tornada de la Raquel. L'any següent, que va ser l'Ovidi, que venia de València, el mateix. Li passa algo greu, no sé què, què em podran oferir a Barcelona? Aquest és el gran intangible, un dels grans intangibles que té la nostra institució. No és una institució qualsevol, no és la institució de Nou Barris, ni molt menys. Aquesta és la gran institució que dona resposta a gent de l'altra punta del món. Gent, jo he tingut malalts de Canàries a allà on vulguis. I això s'ha de conservar i s'ha de potenciar i parla molt de la meravella d'institució que tenim, que jo crec que és un orgull i una cosa única, no? És un tresor, això, no és un hospital més, és el gran hospital del país. Benvinguts a la tercera edició de Fem Vallhebron amb tu. Sabeu que estem al restaurant Arrels de Sodexo i avui estem amb algú molt especial, el doctor Antoni Roman, que fins fa poc, 12 dies, era el director assistencial de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Benvingut, doctor, com estàs? Bon dia, molt bé, Fran, molt bé. Què has fet des que et vas jubilar? Home, pensar, fer plans, fer estratègia, a veure com m'adaptaré a aquests nous temps, no? I fer papers, no? Això fa el jubilat quan acaba de començar a fer uns quants papers, no gaires, no gaires. I després llegir un llibre de com t'has d'adaptar a la jubilació, que és molt important, i dels ensenyaments del llibre n'hi ha un molt important que diu cada dia només has de fer una feina, més d'una feina és massa per un jubilat. O sigui que avui faré l'entrevista i ja he decidit que no faré més feines, no? O sigui, una feina al dia. Ara m'has sorprès. Això és un salt de fer, com tu saps molt bé, de fer moltíssimes coses, doncs a baixar una. No, ara encara tinc el vici i en faig 3 o 4 cada dia. Però bueno, sí, l'autor recomana clarament que sí, només una feina al dia, perquè si no s'atabala la gent gran. Sí, veig que la feina ara és preparar-te per a aquesta transició de l'activitat plena a la jubilació. És una paraula lletja, jubilació. T'agrada que et digui que estàs jubilat? No, jubilació ve de jubileus, que vol dir és com un premi, no? I és un moment dels pocs que es viu a la vida de viure, de certa manera, la potència de poder decidir, de poder fer, no? Per això jo, a part de que ja em anava preparant amb temps, perquè no és una qüestió improvisada, ni molt menys, preparar-se vol dir anar pensant una miqueta de tenir un full en blanc i de tornar a fer una priorització que et faci viure la potència de ser, com la té un als 18 anys quan vol triar quina carrera universitària fa, o quan la té quan acaba el MIR, que té la impressió de que pot fer qualsevol cosa, que se sent preparat per assumir la feina de metge molt bé, és un moment molt, molt maco. I la jubilació és un altre moment, no tan intens, perquè les coses es modulen amb el temps, però tampoc és cert aquell aforisme de dir que la jubilació és aquell temps que els records superen amb molt els plans. No és cert, es poden fer plans, s'han de fer plans, però és cert que amb temps, no? És a dir, ara no hi ha la premura que això ha d'estar enllestit dintre d'un mes, sinó que m'he proposat des d'ara a l'abril fins a Sant Joan, per dir-ho d'alguna manera, doncs deixar un full en blanc, no posar gaires obligacions per mirar-ho d'omplir o no a partir de les hores, no? Per tant, és un període de reflexió i de viure el moment també, que és interessant, és interessant. El que no recomanaria jo és no planificar-ho, és a dir, sí que la gent no el pot agafar ni a contrapèl ni per sorpresa la jubilació. La jubilació és un tema prou important per anar-lo preparant amb temps, que jo diria amb anys, per que un vegi exactament com ha d'acabar de fer la feina i per sortir dels projectes que un ha de sortir amb la jubilació, deixant-los bé, deixant-los encarats, deixant-los organitzats, sense provocar caprici. Jo crec que això és un tema que, no sé si tothom hi pensa, però jo el veig absolutament cabdal. Sembla que fas ciència també amb això. Sembla que penses com un científic planificant també això. És increïble. No sé si és ciència o és la manera de ser de cada un, però jo sí que sóc una persona que em considero bastant estratègica, no? És a dir que, i probablement això explica en part molt de la meva trajectòria professional,
Sí, jo crec que sense estratègia hi ha moltes possibilitats de fer errors, no? I després, l'estratègia sobretot ha de ser també en la vida personal, no? Has d'anar calibrant les decisions i sempre prenent decisions en fred i veure possibilitats i alternatives, en fi. Aquest tipus d'aproximació als problemes és molt personal, però jo sí que crec que ho faig d'una forma molt estratègica i gens, si pot ser, gens improvisada. I tot i que encara no has decidit, què vols ser quan siguis gran? Què creus que vols ser? Bueno, aquí hi ha hi ha literatura, hi ha molts consells, hi ha moltes coses per llegir, per meditar, i després de llegir bastant i de mirar i de pensar bastant, bueno, una qüestió que a mi m'agrada molt és la manera de jubilar-se dels hindús, no? Els hindús, que són gent que amb el temps, amb l'edat, viren cap a la quietud i la meditació, no? I jo crec que aquestes condicions són molt bones amb la maduresa i amb el moment de la jubilació i la tercera edat, perquè realment sí que tens molts coneixements acumulats, molta experiència acumulada, tampoc tens les forces per córrer i, per tant, aquesta visió introspectiva té molta gràcia, pel meu entendre, després de mirar moltes coses, no? He repassat totes les aficions que fa la gent jubilada. Hi ha gent que s'apunta a la universitat, està a la cua de 4 facultats per fer altres carreres. Tinc un amic que va estudiar per capellà i va estar a punt de cantar missa. No sé, hi ha algú que està embogit per la petanca, un altre pel golf, un altre per un esport, un altre que va caminar cada matí com si no hi hagués un demà. Em sembla tot molt respectable, molt bo, però no he trobat encara el model. Per això vull un temps en blanc, un temps de meditació, de canvi. L'únic que sí que m'he muntat, i per ajudar el meu fill i per transmetre-li una mica els coneixements ancestrals que tinc, doncs he muntat un hort, això sí. Això és l'únic que he fet ara per primera vegada, i coincidint en la jubilació, doncs, de muntar un hort al Maresme, més que res perquè el cuidi el meu fill i li pugui ensenyar una miqueta com s'ha de fer i què s'ha de fer, perquè jo, que sóc fill d'agricultor, doncs evidentment aquest coneixement em ve heredat d'alguna manera. Volia parlar d'això, els teus hobbies d'abans, si seran els teus hobbies d'ara, i del tema del camp, no? Sí, jo de fet... Tens un tractor. Sí, jo vaig néixer i vaig viure fins als 12 anys al Sobrarbe. El Sobrarbe és una comarca molt petita, o no tan petita, del nord d'Osca, no? De la zona del Prepirineu, molt antiga, molt autàrquica i amb una cultura que ha variat poc del neolític fins fa 50 anys. És a dir, que el que jo recordo de la meva infantesa, doncs jo recordo les labors del camp amb bous i amb animals, sense màquines. Evidentment, això, quan estàs en ple desenvolupament de la infantesa, que és una fase fonamental del desenvolupament cerebral i de formació del teu caràcter, doncs això et marca molt, no? Però jo, clar, viure allà fins als 12 anys, veure el meu pare fent totes aquestes feines, clar, jo, quan vaig arribar a Catalunya als 12 anys, jo aquest background ja el tenia i l'he continuat mantenint, perquè les terres del meu pare doncs, han continuat sent nostres i, per tant, s'ha anat cultivant, delegant el cultiu amb altres agricultors, però bueno, hem continuat una miqueta amb la filosofia de què li passa a la terra, què s'ha de fer, com es planten ametllers, què es fa, en fi, moltíssimes coses, no? I aquesta àrea d'Osca, tan curiosa, que és molt desconeguda realment, dic que és molt poc diferent del neolític, i a més és una terra que amb molt poc tros, cada casa, cada propietari, desenvolupa una varietat de cultius extraordinària, no? O sigui, des d'un hort, sempre, amb tot el que això significa, fins cultius de secà, de cereals, d'oliveres, d'ametllers, de fruitals, de vinya. És a dir, que pràcticament estan quasi totes les varietats que veiem amb el món, no? A l'agricultura de les zones templades del planeta. I bueno, això evidentment jo quan tenia 12 anys, una de les possibilitats i sent el primer universitari de la meva família,
doncs era fer-me agrònom, no? Estudiar una mica agronomia i tot això, però bueno, les coses van canviar. En aquell moment que hi havia molts moviments, anys 70, moviments migratoris, doncs la meva família va decidir venir a Catalunya per raons que coneixien gent aquí, hi havia possibilitats de feina i per tant als 12 anys doncs, vaig canviar d'idioma, no? O sigui, vaig passar de parlar castellà amb algunes dificultats, perquè allà es parla una fabla que no és estrictament castellà, doncs a acabar de parlar bé castellà i arribar aquí i aprendre català, no? O sigui que realment va ser un impacte molt important, no? El moviment, la migració a Catalunya, no? I com passes de ser el fill de l'agricultor a voler estudiar medicina? Per què? Aquí, quan vam arribar, ens vam instal·lar a Mollet del Vallès, que és el meu poble d'adopció, no? I aquí vam viure, vaig viure tota la meva adolescència, de fet vaig anar doncs, a fer el batxillerat, el que aleshores era el batxillerat, que vaig tenir que anar-lo a fer doncs, a Granollers, perquè a Mollet no hi havia institut i per tant anava amb el tren cada dia, però molt amb la idea, i això li dec a una mestra que hi havia a casa meva quan jo era petit al poble, doncs les mestres vivien a casa meva, era la casa del mestre, per dir-ho d'alguna manera, no? Hospedaven els mestres els meus pares. I la mestra aquella estava molt empenyada en que jo estudiés, no? Que els hi va ficar al cap als meus pares que jo podia valdre per estudiar, que havia d'estudiar, que... per tant, quan vam arribar aquí no hi havia cap dubte, no? En el sentit de que jo tenia que fer el batxillerat i per tant vam fer tota aquesta moguda, que no era fàcil, perquè anar de Mollet a Granollers no era fàcil i era un moment que no hi havia instituts ni les facilitats que hi havia ara, no? I a més tampoc hi havia la cultura de tothom estudiar amb l'ambient que jo em movia, que era un ambient de gent treballadora. Era més aviat la cultura, en aquell moment, la carrera més magnífica que es veia amb el meu entorn era ser treballador de la banca, no? O sigui, era el moment en què la Caixa doncs, contractava gent superbé, amb sous 3 vegades la mitja de lo que es guanyava amb el món habitual, i per tant, entrar a la Caixa era el no va más, no? D'alguna manera. Bé, jo vaig fer el batxillerat a Granollers i allà tinc una persona que em va influir molt, que va ser un professor de biologia, que un dia parlant amb ell, el meu professor de biologia, que era una persona que jo li dec 2 coses. Una, entendre que era l'entusiasme per transmetre una cosa. Jo encara recordo les seves classes explicant els components de la cèl·lula. Vibrava, transmetia una vibració especial, contagiosa. I jo en aquella època m'havia aficionat molt a llegir física i estava absolutament embogit seguint una mica l'evolució de l'univers i havien caigut diversos llibres de física en el món i un dia al pati em pregunta: i tu què vols fer? Jo m'agradaria estudiar física. Res, oblida't tant d'això. Res, no menjaràs, acabaràs com jo, que vaig fer una cosa collonuda, biologia, i he acabat de professor en un institut. Tu què faràs? Vols venir aquí a aguantar nanos? Això no, fes medicina. I em va impactar, va ser una conversa de pati que encara recordo, i medicina no era una cosa que jo desconsiderés, era, com qualsevol adolescent, en aquell moment jo li vaig dir una cosa que em feia vibrar, que era la física, no? I a partir d'aquí la medicina, i sí, vaig començar i vaig viure una medicina a la Universitat Autònoma que va ser va ser anys molt intensos, recordo que eren anys finals dels 70, anys de la transició, de vagues, de moviment social, no? Tot el que representa la transició, però realment a l'Autònoma i a la Facultat de Medicina vam trobar un ambient de treball, d'espírit d'aprenentatge que a mi em va agradar també, em va copsar i em va introduir molt i la veritat és que els 3 primers anys de medicina van ser magnífics en el sentit, recordo algun professor ja difunt, no? Però que va ser magnífic. I després per què l'especialització en pneumologia? Després va anar molt fàcil, va anar al tercer de medicina, hi havia diverses possibilitats i deien el lloc més difícil per fer medicina és el Vall d'Hebron. Allà vaig anar, allà és on vull anar jo, no? I el Vall d'Hebron jo crec que ha estat casa meva 44 anys des d'aquell moment, des de l'any 80, i absolutament en fi, em sento, quan entro aquí a la ronda, em sento casa meva, realment.
I sí, vaig acabar la carrera de Medicina aquí i vaig fer el MIR, i quan vaig fer el MIR doncs, tenia un bon número i realment no estava molt segur, tenia 2 o 3 possibilitats. Una possibilitat era psiquiatria, una altra possibilitat era reumatologia i pneumologia, no? Sabia que volia fer una àrea mèdica. I psiquiatria, després de guanyar el MIR, doncs me'n vaig anar a la Mili i l'any de la Mili em va transformar una mica la part de psiquiatria. On vas fer la Mili? A Sevilla. El vaig fer amb una unitat d'helicòpter, sí, vaig volar molt, per dir-ho d'alguna manera. I bé, aquell any em va convèncer que realment jo no em veia molt amb la psicopatologia i amb els trastorns psicològics i psiquiàtrics, i per tant em vaig decantar una miqueta més cap a una especialitat més mèdica, no? I a partir d'aquí doncs vaig triar pneumologia a casa nostra, no? O sigui, una altra vegada més al Vall d'Hebron. Després parlarem de la teva tasca com a director assistencial, però el nen, fill d'agricultor, l'estudiant de Medicina, hagués somiat ser director assistencial de Vall d'Hebron? No, ni parlar-ne. No, en absolut no. Jo crec que jo sóc el primer universitari de la meva família, i això ja és un èxit importantíssim. Has de pensar que el meu avi per part de pare, que jo tinc una estima extraordinària, va anar a plantar vinyes a Bordeus, no? Per tant, jo quan veig una mica de Bordeus em sembla que el vi és mig meu, per dir-ho d'alguna manera. T'agraden molt els vins. Sí. Aleshores, ell va plantar vinyes a Bordeus abans de la Primera Guerra Mundial i va passar la frontera tornant de plantar vinyes 3 dies abans que es tanqués per la guerra. És a dir, que estic en aquest món de miracle, no? Per dir-ho d'alguna manera. Bé, ell era un tio molt intel·ligent, però era analfabet, és a dir, havia anat a plantar vinyes, s'havia mogut per mig món, però no havia pogut anar a l'escola. Per tant, a casa nostra, que jo anés a la universitat, doncs això era una cosa molt, molt important, i per tant, i a més fer de metge i tenir una trajectòria de metge que jo crec que jo estic content i satisfet, que he format part de projectes molt, molt interessants, no? En particular el trasplantament, com saps, el trasplantament de pulmó. Jo no tenia cap aspiració amb el sentit d'entrar a la gestió, i això va ser una casualitat, no? Va ser una casualitat, però també una casualitat que quan se'm va insinuar aquesta possibilitat per part d'un company meu, no diré el nom, però que va ser així. Ara ja ho pots dir. No, m'ho va dir un amic meu, diu, oye, se habla de que tú podrías hacer esto, ¿no? I aleshores jo vaig dir, home, no ho veig, no esteu pixant fora de tiesto perquè no ha lugar, no? Però certament, una vegada dit això, dic, home, a 5 anys de la meva jubilació sí que és una manera de tornar-li a la institució el molt que m'ha donat, no? I aquest esperit de servei va ser el que em va moure a acceptar una aventura de molta incertesa, perquè l'any 19, quan jo accepto ser director assistencial, jo estava en una situació de confort absolut. O sigui, era el cap del programa de trasplantament de pulmó, era reconegut i conegut a tot el país, internacionalment, se'n coneixia per moltíssimes coses, tenia unes línies de recerca superconsolidades, era una persona que feia el que volia, tenia un grup estupendo i no tenia jefe. I per tant, més comoditat impossible. I la veritat, sent sincer, em va moure això. Dic, home, pots fer això? Va ser una idea una mica naïf per un estratega. Podries tornar-li a l'hospital algo de lo que t'ha donat, i també estaria bé que algú de dintre, que no és molt freqüent, algú de dintre de l'hospital doncs, fes la feina de director assistencial. I així ens va anar. I a partir d'aquí doncs, vaig parlar amb l'Albert Salazar i ja va anar encadenat una cosa i l'altra. I si t'haguessis dit, si haguessis sabut que hauries de ser el director amb un Covid, haguessis acceptat? A priori, com la paraula Covid tampoc ens hauria dit res... Amb una gran pandèmia. Arribarà una gran pandèmia que t'ho transformarà tot. Acceptes igualment la direcció assistencial? Segurament sí. Segurament sí. Si és una pandèmia
de patologia respiratòria, que era el cas, segurament sí. No puc dir que això m'hagi fet sentir incòmode. És a dir, no hagués estat el mateix que hagués estat, jo què sé, una pandèmia d'un tema que jo no estés una miqueta ficat, d'alguna manera, no? No, jo no em vaig sentir incòmode per això, i segurament retrospectivament és difícil opinar, i prospectivament tampoc haurien tingut la informació per veure què passaria, perquè és evident que una institució tan important com el Vall d'Hebron sabem el que està passant en aquest minut, però el que passarà demà no ho sabem. És molt important, això. Però jo recordo una conversa amb tu amb la que al febrer, quan el tema encara estava a Itàlia o a la Xina, sí que em vas avançar el que passaria. I em vas parlar de milers de morts. Sí. Sí. I jo no et creia. Bueno, perquè... a veure, simular una pandèmia amb un virus respiratori de les característiques d'un coronavirus, jo crec que seré molt sincer amb el que diré ara. El que ha passat, que ha estat molt greu, però ha estat la meitat de la meitat de la meitat de lo que podia haver sigut si els models que manegàvem al gener i al febrer s'haguessin complert. És a dir, si realment el que teníem sobre la taula, que afortunadament els epidemiòlegs em van confirmar que no havien encertat mai, per tant, això era l'únic detall de tranquil·litat que hi havia en aquell moment. Però els models apuntaven a una catàstrofe molt major. Jo crec que el Covid ens ha fet patir molt, la gestió de la incertesa ha estat complexa, però, bueno, torno a insistir, podia haver estat moltíssim pitjor. O sigui, recordo algunes simulacions que parlaven de 10 vegades més d'impacte de lo que realment vam tenir, o 10 o 50 vegades més. Vull dir, no teníem una claretat sobre això. I això, a més, has de dir que és una història que es repeteix en la meva trajectòria professional, perquè se'ns ha oblidat, per l'epidèmia de grip aviar del 2009, jo estava moderant un congrés internacional amb experts de primera línia mundial a Madrid, jo feia de moderador, i el primer deia que s'haurien d'habilitar els camps de futbol per posar llits i no sé què, no sé què faríem als camps de futbol ficant llits, i bueno, unes bestieses impressionants. Després no va passar res. O sigui, tots sabem que maneguem tant l'incertesa que al final doncs, això no va acabar amb res molt espectacular. I van haver-hi més morts, d'acord, però va ser una mica menys de lo que realment els experts deien. No? Jo els vaig fer una pregunta al final, dic, a veure si algú pot dir alguna paraula de més esperança, no? Perquè si no, sortint d'aquí anem tots a prendre una cervesa i ens oblidem del tema, perquè no tenim solucions. No? Aquesta clau és molt important, jo crec que és un dels ensenyaments dels problemes grossos com és una pandèmia. I és que les prediccions són prediccions. I si les prediccions et paralitzen perquè veus que això serà inabordable i et paralitzes, aquest és l'error més greu que pots cometre. És a dir, jo crec que t'has de concentrar què puc fer jo des de la meva posició, el màxim que pugui fer, i això és el que és important de planificar. I aquest és el màxim meu. I el màxim, posar-lo sempre amb tela de judici. A veure, és veritat que aquest és el màxim o podem anar més enllà? Perquè això va ser el que ens va fer una transformació inicial de l'hospital, que és buidar-lo i posar-lo ple de Covid, i una segona transformació que va venir 5 o 6 dies més tard, que era tornar-lo a transformar en bona mesura en una unitat de crítics. És a dir, que vam començar a créixer aquestes 13 o 14 unitats de crítics, ja se m'ha oblidat, que vam anar fent a diferents espais de l'hospital. Encara hi ha records, hi ha els tubs. Això prohibit treure'l, que això és la història magnífica d'aquest hospital, i va ser un exemple, jo crec que hem d'estar molt orgullosos per ser un exemple de transformació de l'hospital a lo que necessita la comunitat en cada moment. Que això és la missió número 1 d'una institució com un hospital. És a dir, què fa l'hospital? Doncs atendre les necessitats de la comunitat. I si les necessitats de la comunitat canvien, com van canviar, què ha de fer? Adaptar-se i tornar seguint el seu objectiu. Això és el que van fer. Ni més ni menys, això. Si demà ve una epidèmia de meningitis, Déu no vulgui,
tindrem que tornar a adaptar l'hospital a un hospital per atendre meningitis, no hi haurà més, perquè és el que demanda la comunitat en aquell moment. I si diuen que hi haurà 2 milions de meningitis i per tant que serà inabordable, no creure res de tot això. O sigui, adapta't a tot el que puguis fer. I a més d'adaptar tot el que puguis fer, va ser un encert també sumar amb aquesta adaptació tot el territori. Això sí que va ser un encert que vam tenir, el nostre equip directiu, jo crec que entre tots ho vam veure i vam fer una feina per integrar tothom, no? Tothom vol dir tots els estaments sanitaris que podíem oferir cuidado de malalts, van participar de tot això, l'Ajuntament, els pavellons, en fi, tota la moguda que es va poder fer, demostrant una musculatura única, no? Perquè els problemes de salut només es poden solucionar amb sistemes de salut forts, perquè professionals bons n'hi ha tot arreu del món, a Ruanda, a Zimbabue, al Nepal, hi ha professionals com la copa d'un pino boníssims. Jo he estat visitant, per cortesia, un pacient a l'altiplano boliviano que tenia un problema i el tractament que li havia fet el metge boliviano era perfecte, o sigui, immillorable, no el podria fer millor jo. Per tant, professionals bons n'hi ha, però el que es necessita és que el sistema sigui capaç d'aguantar. I el que falla amb el tercer món i amb llocs poc desenvolupats és el sistema, no els professionals. I aquí els professionals van demostrar la talla, com no podia ser d'una altra manera, però també el sistema, perquè el sistema van poder aconseguir una organització holística, una organització de tots a una, i evidentment van resistir i van guanyar. Aquí on el veieu explicar tot això tan tranquil, sembla que és perquè està jubilat, però no. O sigui, en els moments més tensos també tenies aquesta tranquil·litat, aquest somriure. Aquest és el secret, vull dir, més enllà de tota l'estratègia mèdica, logística de país, era el teu paper. No sé, Fran, jo només puc ser com soc, no ho puc fer d'una altra manera, i jo sí que crec que els lideratges han de ser morals, i això vol dir, i tu ho saps, jo estic aquí, ara no, ara ja m'he jubilat, però estava aquí abans de les 8 i m'anava a l'hora que convenia, i al telèfon sempre, i disposat a lo que sigui sempre, i a fer tot el que sigui. Amb això hi crec, no? Crec que no es pot fer d'una altra manera. I després doncs has de ser transparent, tot l'honest que puguis, és a dir, honest sempre, i dir la veritat, i dir les coses bé, i convèncer la gent de que hem d'anar tots per un camí. Potser puc tenir un mèrit de ser com soc, jo crec que no. Jo crec que la situació convidava a que si hi hagués hagut una altra direcció assistencial també la gent s'hauria plegat al voltant de la direcció assistencial perquè no hi havia més remei. O sigui, era un moment que caixa o faixa, havien d'anar tots a una, no podia ser d'una altra manera. Per això jo, és el meu estil, no puc dir una altra cosa, no? No li trobo molt mèrit, no? Una cosa que sí que és important, pel meu entendre, és l'esperit de participació i que la gent experta de la casa pogués tenir veu a l'hora de prendre decisions i que poguessin participar i que això el féssim de tots, no fos una qüestió, diguem-ho així, que fos dictada contínuament per part d'una persona que pot fer errors, no? Per tant, aquesta estratègia d'assessoria mantinguda pel comitè científic i per els diferents experts en diferents coses de la casa, jo crec que això, que també l'hauria fet un altre director. No tinc cap... Jo no sé si en tant d'èxit. Jo crec que el teu tarannà, de quan hi ha un problema, diria quasi que disfrutes amb els problemes. Entén-me, que creixes. Bueno, jo crec que és més divertit lidiar amb un problema que lidiar amb la normalitat. Això és bastant més avorrit. És cert, una cosa sí que és certa. Jo crec que un dels secrets del Vall d'Hebron amb aquesta crisi, dels grans secrets, ha estat l'anticipació. O sigui, quan ningú a Barcelona estava movent-se, nosaltres ja portàvem temps treballant el tema i vam fer una mesura que jo recordo en un foro
que no cal dir perquè no cal dir, però que diu no, és que al Vall d'Hebron esteu fent que tothom que entra amb pneumònia li feu un test per si té la Covid, no? I això, home, és una mica precipitat perquè realment no sé què, que no toca, etc. I van passar 5 dies només o 6 i qui m'ho deia tenia infectat l'hospital de Covid sense saber-ho fins a la bandera, no? És a dir, jo crec que entre tots, no és un mèrit de la direcció, sinó entre tots van tenir molt clara l'estratègia d'estar preparats anticipadament, de veure per on anaven a venir les coses i, per tant, això donava temps a organitzar. Aquest punt de i avui obrirem la planta no sé què per ingressar no sé quants i dir-ho, no? Comunicar-ho a tota l'organització, això va ser clau. Això va ser clau perquè donava una sensació de que les coses anaven per endavant de les coses, i això sí que és fonamental. Si un va pel darrere dels aconteixements, comença a perdre. A medicina això és clau, Tu quan veus un pacient i vas per darrere dels problemes, et van sorprenent els problemes, tens molts números de que el perdràs. Si anticipes el que passarà, segurament vas millor. Doncs això és el que jo crec que vam tenir un gran encert estratègic de creure'ns que hi havia una crisi sense precedents, de que això, evidentment, jo recordo que quan a primers de gener a la Xina van decidir que en 10 dies feien un hospital de 1.000 llits, recordareu? Dic, algo gravíssim està passant. O sigui, realment era una prova absolutament definitiva. Pensar que en aquest nostre món això es quedaria a la Xina era un error. I per tant, jo diria, l'anticipació va ser clau i després tot el més va venir al darrere. No és per res que el cas de Vall d'Hebron de la gestió del Covid sigui un exemple a una escola de negocis, no? Com és SADE, o que la ONU ens reconegués com la nostra gestió. Vull dir que vam fer les coses bé, realment. Bueno, jo diria que IES, que l'ha pres com un cas d'èxit i que l'ensenya a l'escola i l'hem anat a explicar algunes vegades. Jo crec que hem explicat tots aquests temes de la improvisació, tot això, i sobretot de l'anticipació, en fi, de com fer-ho. El paper de la comunicació, que no hem parlat, ha estat clau, també, no? O sigui, la transparència i la comunicació, l'esforç que heu fet i l'entesa que hem tingut amb tu, amb la direcció de comunicació, de com fer-ho i de com estar molt presents amb la gent cada dia, jo crec que ha estat fonamental. Encara rebo mails de gent que diu que estava esperant ansiosament els vídeos per mirar a veure què estava passant i que realment això el tranquil·litzava i li donava la pau que necessitava per continuar barallant-se amb el tema, no? I el tema de la OMS va ser molt sorprenent perquè ens van venir a veure després de la primera onada, no? Quan estava el món tancat i doncs el subdirector de la OMS va venir a veure què havien fet i com ho havien fet, i va haver-hi un moment, després de 2 hores de reunió, que només prenia punts, i li van preguntar, escolti, però doni'ns alguna pauta, alguna cosa que puguem aprendre. Era al revés. No. O sigui, va estar escrivint a l'ordinador fins que el va fondre. No va haver-hi més, no? Que està bé, no? Jo crec que estava molt bé i segur que hi ha solucions amb els sistemes. O sigui, als llocs del món que el sistema sanitari és fort, tot ha funcionat raonablement bé. Als llocs del món que el sistema sanitari és més dèbil, doncs les coses potser no han anat tan bé. I a nivell personal vas tema per la teva vida, per la dels companys? Si has de ser com portaves la gestió directiva amb el patiment pels companys? Si has de ser sincer, estava, com no pot ser d'una altra manera, pendent una mica de quin company en malaltia, quin no. Hi ha hagut gent que l'ha passat molt malament, sense dir noms, però hi ha gent que ha passat per UCI, companys, treballadors d'aquí, que els hi ha anat duríssim, gent que ha perdut familiars. Això era bastant preocupant. Recordo la primera setmana d'abril, va ser, jo crec que sí, la primera d'abril, que va ingressar la meva dona també amb un Covid, no? Perquè ella treballava també en un hospital sociosanitari. Era difícil. Jo tenia por de que arribés un dia que tingués que dir públicament lamentar la pèrdua d'un company. I això
hem de dir que afortunadíssimament, encara que hi ha hagut familiars en primer grau, hi ha hagut gent que ha perdut gent, vull dir, no diré que no, però persones amb nòmina aquí, treballadors nostres, doncs això no va arribar a passar. I per tant, però la veritat és que jo tenia molta por d'això perquè realment hauria estat molt dur pel conjunt de l'organització. I a mesura que anava passant el temps, l'argument contrari de dir, escolta, que estem tots aquí, doncs també va servir per animar la gent, no? Per dir, bueno, vinga, som-hi. I torno a insistir, molta gent ha perdut persones molt estimades i properes i en algun cas coneixo duríssim i pacients meus i, en fi, que ha passat de tot. Però si hagués estat el que les prediccions d'abans de la pandèmia deien, no sé si tu i jo estaríem aquí parlant. Per tant, hi havia un moment que se li havia de plantar cara a tot això, no? I no et podies... La por et paralitza també, no? La por, sigui per les prediccions, sigui per, jo què sé, per la por a morir-se, T'has de dir que jo m'he fet una PCR només, una, en tots aquests anys. Sí, es pot dir això. Sí que es pot dir, perquè jo no he tingut símptomes i per tant no hi havia... I va ser la PCR de quan van fer el cribatge massiu perquè tothom se la fes, no?, en aquell moment. Però coneixo companys que sense símptomes en porten més de 50. Bueno, són maneres d'enfrontar, cadascú ha de conviure amb com és, no? Jo crec que això arribat a un punt de pressió i de responsabilitat, hi ha d'haver-hi una mica d'afrontar les coses amb la màxima valentia possible, si no et paralitzes. Et creies un heroi? No. T'agradava quan deien que érem herois? Que éreu herois? Bueno, jo crec que això forma part una mica de la gent... És normal, estava tot parat. Aquí jo venia des de l'inici del carrer Girona, en cotxe, no veia res fins que arribava al Vall d'Hebron, que hi havia activitat, tot el demés estava parat, era impressionant. I per tant que la gent sortís pels balcons i digués això només faltaria. Jo crec que va estar bé, va ser un moment, però bueno, això després canvia i ara estan discutint d'on traiem les mascaretes, vull dir... No, jo això no m'ho vaig creure mai, honestament. Jo crec que som gent que ja sabem, igual que la gent que té altres oficis té uns riscos, doncs nosaltres tenim aquests riscos i aquesta responsabilitat. És a dir, en aquest moment havien de donar la cara com ho van fer, no? Que sàpigues que per mi ets un heroi. I estic segur que per molta gent ets un heroi o com a mínim un referent. Tornem als 44 anys. M'he mullat una mica. El millor moment dels 44 anys. O 2, 3 moments. No podria ser sincer, però aviam... Has de ser sincer. Ara ja pots ser sincer. Sempre ho has. Home, hi ha hagut moments molt bons, no? Molt bons. Doncs els claus són sempre importantíssims a l'acabar la carrera. Jo crec que és un moment de molta satisfacció personal, de la sensació de realment ja pots exercir la medicina. Jo recordo el dia que em vaig col·legiar, no? O sigui, penso que això és un punt, un Rubicon, has agafat una meta, això és molt maco, no? L'acabar la residència és un altre moment magnífic de viure les possibilitats, de viure la potència, no? Aquests moments que dius, bueno, puc anar cap a la dreta, cap a l'esquerra, puc anar per aquí o per allà, no? I per tant, viure-ho bé, això, que sempre, moltes vegades l'he aconsellat a companys que acaben la residència, bueno, no hi ha feina, estic molt preocupat, dic, escolta, no ho visquis així, tothom treballa, i aquesta és la veritat, tothom treballa, i a salut més, és a dir, no hi ha ningú aturat, si vol treballar, treballaràs, per tant, tira millars, no estiguis preocupat, en absolut. Bueno, jo crec que el final de la residència és un moment boníssim, i després, per què no dir-ho, no? El moment del primer trasplantament, no? El primer trasplantament l'any 90, aquí sí que hi ha anècdotes molt potents, molt importants, no? Perquè, clar, jo vaig fer la carrera als anys 80, no? Vaig començar la residència al 85. I als anys 80, amb la perspectiva de que a l'any 92 teníem l'Olimpiada de Barcelona, recordeu? Doncs a Barcelona era
va ser una època absolutament única. O sigui, no n'he tornat a viure, la ciutat no ha tornat a viure això. Única en el sentit de que s'havia de tenir un projecte sota el braç cada un. O sigui, tu no eres ningú si no tenies un projecte, no? I per tant, clar, jo era resident de segon any i ja de segon any ja em vaig ficar un projecte sota el braç, perquè l'ambient era propici a fer això, no? O sigui, es veia camí per desenvolupar. Ens sentíem una miqueta una ciutat que s'havia de despertar, que havien de fer alguna cosa, en tots els nivells, no només a nivell municipal, instal·lacions, tot el que es va fer, la reforma de la ciutat, les rondes, no? Sinó també a nivell d'hospital. L'hospital havia de tenir projectes. Clar, sorties a l'estranger i deies, hòstia, ens falta 3 coses més, no? I aquí va sorgir de Resident 2 el trasplantament, amb això que dic jo moltes vegades. Diu, has de tenir el laboratori de les idees, on surten les millors idees, és quan parles amb un malalt i veus que hi ha necessitats que no estan cobertes. I aquí és on surten les preguntes i surten els projectes i el que s'ha de fer. I així ens va ser, no? Un noi de 40 anys que s'estava morint d'una histiocitosis de cèl·lules de Langerhans i va ingressar a l'hospital i de fet es va morir. I clar, 2 de maig del 1986 surt un New England espectacular i jo de Resident 2 els New Englands els llegia al dia, potser després no tant, però en aquell moment sí. I bueno, aquella publicació històrica, que a Toronto ja tenien 2 trasplantats que feia 3 anys que els havien canviat un pulmó amb malalties de les característiques d'aquest malalt, i recordo la conversa amb ell dient-li, miri, ha sortit això, no sé si ho podrem fer, però de veritat, i em va fer una somrisa collonuda perquè vaig trobar que li donava esperança. I bueno, es va morir, però bueno, van començar a treballar. Aquest era el Sí. pots veure, aquest era el segon moment, algun moment més molt bo de Bueno, aquest 44 anys. Sí, home, bons i dolents, Va, primer els bons, després Els preguntaré bons. pels dolents. Però aquest que has explicat és bo. Aquest és bo. El somriure d'un moribund, que li expliques, segurament no et farem això, però això vindrà i arribarà a Barcelona i el muntarem. No sé si t'arribarà a tu, però em ficaré amb això. Jo ho recordo com un moment, ser l'habitació que va passar. Deixa'm fer una pausa llavors. Va. Què és per tu la paraula trasplant i trasplantat? Bueno, això és un projecte, és un deure, és un com diria jo, és un servei a la societat que ha arribat per quedar-se i que l'hem fet entre tots i que he tingut l'honor de liderar-lo durant 30 anys i d'impulsar-lo i de donar-li la força que té i de que més de 1.700 persones a Catalunya s'hagin beneficiat d'això. I he passat per tots els rols possibles, des de president de la Societat Catalana de Trasplantament, he estat a tota la societat sabida sí per haver, he desenvolupat recerca en aquest tema, hem fet moltes coses, s'estan fent moltes coses, però sobretot el servei, no? O sigui, una vegada més, tenir l'honor d'incorporar una tecnologia, no inventar-la, que ja estava inventada, però incorporar una tecnologia a l'arsenal terapèutic que té la medicina catalana i que això funcioni i que a hores d'ara sigui puntera a nivell europeu, home, això és un honor. Això és un honor molt gran i un plaer que me'l recorden els meus malalts, que encara me'ls creu per el hall i per l'hospital, i que realment això, ara que van començar a conèixer que em jubilava, van aparèixer uns quants a donar-me una abraçada, en fi. Jo crec que això per mi ha estat un honor, realment. Ha estat essencialment la meva carrera, no? El segon moment, després d'aquest malalt que es va morir, va ser la Raquel, no? La Raquel... I aquí faré un incís de lo important que és el Vall d'Hebron. La Raquel era una noia que va venir d'Ogrove, de Pontevedra. De fet, a la Raquel li va passar el que a tantes persones he vist jo al meu poble i a molts llocs del país, que quan la gent té un problema seriós diu què em podran oferir a Barcelona? Perquè és així.
visquin on visquin del país. I això va fer la Raquel. Tenia una alveolitis, estava morint d'una fibrosi pulmonar, 18 anyets, perquè havia tingut una cotorra a casa seva. I què em podran fer a Barcelona? I el Grove, doncs del Grove era també el doctor García Besada, que era el rehabilitador nostre, i via el doctor García Besada doncs va venir la Raquel per la possibilitat de fer un trasplantament. Això l'any 90. I nosaltres ja havíem presentat papers, havíem fet moltes coses, havíem anat a Toronto, havíem fet experiments amb porcs, bueno, en fi, havíem fet tota una sèrie de coses i consideraven que estaven preparats. I després de molts avatars, doncs la vam trasplantar el dia 1 d'agost del 90. No? I, home, un moment magnífic va ser que la vam acompanyar al Grove, no? El doctor Bravo i jo mateix, el dia que se'n va anar d'alta, la vam acompanyar al Grove i vam fer una festa familiar, una família de pescadors meravellosa, vam fer una festa de tornada de la Raquel. Va viure 3 anys, que per aquells anys era un èxit, però un èxit, considerant que era un èxit sortir de l'hospital, per tant viure 3 anys i 2 i mig amb bona qualitat de vida, doncs va ser un èxit importantíssim. Jo recordo aquell viatge a Grove com una cosa inolvidable, irrepetible, difícil d'explicar. No? I després va venir el segon, l'any següent, que va ser l'Ovidi, que venia de València, el mateix. Li passa algo greu, no sé què, doncs què em podran oferir a Barcelona? I a Barcelona, mateix procés. No? Aquest és el gran intangible, un dels grans intangibles que té la nostra institució, que és... no és una institució qualsevol, no és la institució de Nou Barris, ni molt menys, ni molt menys. Aquesta és la gran institució que dona resposta a gent de l'altra punta del món. Gent, jo he tingut malalts de Canàries a allà on vulguis. I això s'ha de conservar i s'ha de potenciar i parla molt de la meravella d'institució que tenim, no? Que jo crec que és un orgull i una cosa única, no? És un tresor, això, no és un hospital més, és el gran hospital del país. Veieu que continuarà sent el nostre millor ambaixador. I quan parla malament de Vall d'Hebron, què dius? No, jo crec que la gent pot parlar el que vulgui, la crítica és consubstancial de la nostra manera de ser, però jo crec que això és una feina, diria jo, que no té gaires conseqüències, perquè és que és la gent qui sap el que necessita i el que vol i el que... Quan estàs malalt és quan has de fer la crítica, no? I alguns dels anomenats crítics, potser quan es posen malalts tens aquí. Molt important això. Jo ara que he tingut un problema familiar, sé el valor que té estar en un lloc que tinguis confiança, no? Que sàpigues que realment el que es farà és el millor i que realment és molt difícil que et puguin oferir en lloc alguna millor de lo que t'oferiran aquí. Aquest punt de seguretat i de garantia de qualitat, això és únic. Això és únic i és un tresor absolutament únic. Sé del que parles i també en aquest aspecte t'agraeixo. Anem a parlar de 1, 2, 3 mals moments. Un mal moment, que recordo el dia i la llum. Va ser un dilluns que arribàvem aquí i ens enteraven de que s'havia mort sepultat per una luz el doctor Carles Margarita. Amic personal meu, president de la Societat Catalana aleshores, el meu mentor en la societat, i segurament el millor cirurgià que jo he conegut, sense detriment d'altres boníssims cirurgians que coneixo i que he conegut i que en tenim ara a la casa. Hi ha cirurgians magnífics en els que jo posaria la meva pell sense cap mena de dubte, no? Però el Carles va ser una història troncada prematurament per una afició, no? Això d'anar a fer
anar a fer coses extremes a la muntanya, que cadascú té la que té, i bueno, doncs li va costar la vida, no? Va ser un mal moment i un moment de profunda tristor, de veure com marxava una persona en la qual no sé si... en fi, torno a dir, el millor que puc dir d'ell és, a part de que sigués amic meu, que és el millor cirurgià que he conegut, i n'he conegut molts. I a nivell professional, personal, alguna cagada que et recordis important que et va fer patir molt? Bueno, sempre tens algun malalt que dius, hòstia, això no vam encertar per aquí, hauríem d'anar per allà. Això ha passat, sí. I bueno, alguna vegada... sí, això sense entrar en detalls que són difícils de concretar, però sí, sempre hi ha el moment aquell que dius, hòstia, això que hem fet, això que hem proposat, potser l'hauríem d'haver fet diferent. Això a la nostra professió passa sempre, eh? El que digui que no li ha passat és que no ha tocat malalt. Clar, aleshores no et passa res. Sentint-te parlar, la resposta és òbvia, però per què no has marxat mai de Vall-d'Hebron? He estat 2 vegades fora. A l'any 89 vaig estar uns quants mesos a Anglaterra aprenent de trasplantament ja, perquè estaven preparant pel 90 tot això. I després als Estats Units vaig estar al 95, quasi mig any. És a dir, que sí que he fet... Vull dir, marxar per no tornar. Ah, no, per no tornar. Bueno, no he trobat una institució que em pogués donar el que el Vall d'Hebron m'oferia des del punt de vista professional. Que això també ho dic amb les meves al·locucions als residents i a molta gent. Dic, bueno, un pot marxar, però concentreu-vos a veure si trobeu alguna cosa semblant. No és fàcil. No és fàcil. És una institució que tens totes les possibilitats. O sigui, a nivell professional dubto que hi hagi molta... En pot haver-hi alguna a la nostra ciutat que pugui oferir possibilitats semblants, però superiors a la nostra no ho crec. No ho crec. I per tant això és un estímul. Si tu tens un desenvolupament professional i estàs bé en el que fas i estàs satisfet dels projectes, doncs no. I també és cert que com em vaig casar amb una catalana estic molt afincat a Barcelona i per tant marxar de la ciutat doncs tampoc. Que va haver-hi alguna possibilitat en algun moment? Va haver-hi alguna oferta per marxar de la ciutat? Però evidentment no va quallar. I ara et veus ocupant un càrrec a una conselleria? Bueno, jo tinc una exigència personal amb mi mateix que he intentat complir sempre i que ara també ho faré. Passi el que passi, i és, primer, si hi ha un projecte en el qual jo puc ajudar i entenc que la meva aportació és fonamental, no és casual, no és una més, no és... diguem-ho així, suprimible, doncs puc dedicar esforços a un projecte, evidentment. Però has d'entendre això. Has d'entendre que puc aportar algo molt rellevant. O rellevant. Ja t'han fet propostes? Bueno, alguna proposta està pul·lulant por ahí, però vaja, no s'ha concretat, honestament. No? I per tant... Jo també sóc dels que crec que la jubilació està per tampoc tenir una participació al 100% en el que seria l'activitat i per tant ja veurem. No, però estic obert a possibilitats només sempre que entengui això, sempre que entengui que la meva aportació pot ser crucial i si no ho és, doncs escolta, jo crec que hi ha gent jove i gent que ho pot fer, doncs perfecte. Per escalfar una cadira no cal que em busqui ningú. Entrem a la recta final, hem de parlar de present i de futur. Present, què recomanaries al proper conseller? Per on ha d'anar la gestió sanitària, especialment la relació amb els hospitals? Bueno, jo crec que el conseller actual i el proper, i segurament el proper, tenen un repte molt important de sistema, és a dir, com mantenir la salut del sistema, i la part més malalta, pel meu entendre a dia d'avui, és l'atenció primària. Per tant, l'atenció primària
necessita una reforma. De la reforma dels anys 90, doncs jo crec que ja s'ha quedat... s'ha quedat a la història, va ser molt important al seu moment. Per ara jo crec que hem d'apostar per una reforma valenta i amb la línia de lo que es fa segurament en altres països. Si a mi em demanen l'opinió, jo faria una reforma que s'assemblés molt al sistema francès, no? Que hi ha un cert copagament i que segurament això ens ajudaria molt a millorar l'eficiència i a millorar l'atenció primària. Però aquesta és la meva opinió. Això necessita doncs, fer una aproximació realista i pressupostària a què significa tot això, però segurament a França funciona molt bé. Jo crec que com a mínim ens l'hauríem d'estudiar bé i veure quines possibilitats té. Però el problema número 1 per mi seria que torni la il·lusió a ser metge d'atenció primària i torni a il·lusionar els joves, que això ja fa anys que està passant que no, es torni a il·lusionar els joves amb l'atenció primària. Crec que això és clau, primer problema. A nivell d'hospitals, jo crec que la Covid ens ha portat un manar que hem aprofitat molt i que ha anat amb una recuperació de lo que serien les inversions i la tecnologia a molts dels hospitals, però crec que a nivell d'hospitals el que fa falta és prendre's molt en sèrio la planificació. És a dir, som un país petit, ens agradi o no, i un país que ha de delimitar molt bé la cartera de serveis, on es fa i què es fa en cada lloc, i com es fa, i delimitar els fluxos, i delimitar els territoris, i fer una planificació molt més, com diria jo, molt més acurada a la realitat, no? Crec que això és un tema que està molt manit, que s'ha parlat molt, però que no s'ha ficat fil a l'agulla de forma seriosa en cap moment, no? I crec que seria un bon moment. Amb aquests dos temes jo crec que estaria molt ben empleada la legislatura. I el tercer tema, no menor, és la maduració de tots els sistemes d'informació de salut, no? És a dir, sistemes d'informació crec que necessita una reforma i un ordre profund, i un ordre profund pensant en el pacient i una unificació dels sistemes d'informació. No en podem tenir 22 i ser un país exitós, això no anirà bé. Per tant, haurien de fer algun tipus d'integració perquè tot això es parlés els uns amb els altres i hi hagués una bona inversió en aquest terreny perquè des de l'usuari fins a l'últim proveïdor poguessin tenir la mateixa informació, no? Crec que aquests 3 punts són claus. Millorar l'atenció primària, tornar la il·lusió a l'atenció primària, i aquí sí que crec que s'ha de pensar molt bé què s'ha de fer. Crec que no anem pel camí de reil·lusionar la primària de moment. A dia d'avui no puc dir que anem pel camí. Crec que la qüestió de la renovació tecnològica als hospitals ha estat cabdal i per suposat el que serà l'ordenació, la planificació seria fonamental ara, és un bon moment, ara que ja hem aconseguit aquest respiro amb la tecnologia. I per últim, sistemes, ordenar sistemes. I a Vall d'Hebron? Feina n'hi ha. A Vall d'Hebron què li demanes al futur? Perquè sé que estaràs vigilant. Bueno, a Vall d'Hebron és molt important que té una proposta de modernització d'hospital que és absolutament original del sistema, sinó única. Però què li demanes al futur? Com ens vigilaràs? Què hem de fer bé? Bueno, el que s'ha de fer bé aquí és, si l'aposta és no fer un nou hospital com han fet a Sant Pau, a la Fe de València, el 12 d'octubre de Madrid o a tants altres, i el que hem decidit, i està bé, no dic que no estigui bé, però el que hem decidit és rehabilitar l'hospital, el que no pot ser és que no es prengui en sèrio la inversió de la rehabilitació de l'hospital. Per tant, aquí ha d'haver-hi una línia, ja li he dit al conseller actual, a l'anterior, diverses vegades, una línia d'inversió constant, plurianual, per poder fer amb un temps no superior a 10 anys la rehabilitació integral de l'hospital. Rehabilitació integral vol dir integral, de dalt a baix, perquè quan s'acabi dintre de 9 o 10 anys
sembli que l'hospital estigui preparat. De fet, nosaltres hem planificat que això es pot fer des del punt de vista assistencial sense perdre pistonada i sense perdre res d'activitat, és a dir, fent les obligacions de l'hospital. Podem fer aquesta reforma, es pot fer, és possible i per tant s'ha de fer. Això, el que seria la rehabilitació, i evidentment això completat amb els nous edificis que ja estan planificats des de fa 8 o 9 anys, és a dir, no és una qüestió que plogui d'abans d'ahir, sinó que realment ja fa molt temps que coneixem que va per aquí. Per tant, una línia d'inversió tan seriosa com si fóssim un nou hospital, perquè la rehabilitació val el que val, i per tant és tan seriós com invertir en el nou hospital. I això sí que s'hauria de fer de forma continuada. No pot ser un any ja pressupost, un altre any no, ara espera 3, ara torno 2, perquè la sensació i la crisi que pot provocar l'organització doncs, poden ser molt importants. Per tant, aquesta línia d'inversió mantinguda sí que hauria de ser una prioritat absoluta per l'hospital. Això recomanes a fora que facin a nosaltres, però què ens recomanes a nosaltres que fem? A la direcció actual al que ja no estàs? Jo crec que la direcció actual ha quedat super ben armada, amb professionals molt qualificats, molt bons, i que ho faran superbé, i ho fareu superbé, no tinc cap mena de dubte. O sigui, ha estat també una de les meves preocupacions de marxar i de deixar les coses que funcioni el projecte amb la mateixa dinàmica que anem, i crec que vaja, hem estat protagonistes de molts canvis i aquests canvis s'han de consolidar i la direcció actual ho farà i ho fareu superbé. No tinc cap mena de dubte ni cap mena de consell. Hi ha un consell que és oblideu-vos de Roman, de veritat, oblideu-vos de Roman, igual que deia l'Obama fora, doncs el mateix. Roman fora, oblideu-vos de Roman i ara seu vosaltres que ho fareu superbé amb la vostra personalitat. No tingueu cap mena de dubte, no dubteu que aneu bé. Això a nivell grupal o d'institució. I a la teva successora, la doctora Badies, li vas donar algun consell? Que sigui ella, el mateix, que sigui ella. Està més que preparada, ho farà superbé, és una persona equilibrada, empàtica, intel·ligent, té tots els valors que necessita, organitzada, té tots els valors que necessita un bon directiu i ho farà superbé. A més, els temes que no coneixes deixa aconsellar, en fi, jo crec que té totes les condicions magnífiques per fer una feina i té una il·lusió bàrbara per fer la feina i la farà perfecta, no tinc cap mena de dubte d'ella. Per acabar, què és el que et trobaràs a faltar de no venir a treballar a Vall d'Hebron? Bueno, els amics. O que ja estàs trobant a faltar? Els amics, els companys, no? Les xerrades, les converses amb la gent que estimo i que són companys i amics meus que, clar, he estat tota la vida aquí, molts dels meus amics estan aquí, no? Això el trobaré a faltar. Hi ha una llei una teoria de l'any 62 que diu que és la teoria de reducció d'interaccions socials que fan tota la gent a mesura que va complint anys, no? I sembla que és una teoria sociològica bastant comprovada, que sempre els savis diuen, tens 6.000 contactes, quan et jubiles, diu, bueno, en marques 600, al final potser truques a 60 i en veus a 6, no? Aquesta teoria de la reducció progressiva dels contactes socials. Bueno, confio que no em passi, jo considero que tinc molts amics i per tant, doncs, amb els amics em continuaré veient, si pot ser, independentment de que vingui o no vingui a l'hospital. Sempre pots venir a veure les obres, també, com un bon jubilat. Sí, perquè em va regalar un casco collonut, el tinc, me l'he portat al casco. Clar. L'únic que les obres, el llibre aquest que he llegit dels vells, només pots anar a un vell a mirar obres si hi ha una barana, perquè t'has de recolzar la barana, saps? Per mirar l'obra. Si et recolzes la barana pots mirar obra, si no, no. No, però tu t'organitzarem un tour personal. No, però aquí si feu la taixonera, quan feu la taixonera poseu una barana, perquè clar, que collons. Important. Què no trobaràs a faltar? Què és aquella cosa que deia, ostres, l'únic motiu que et feia no voler venir a treballar i que ara ja, això almenys ja no ho faré. Bueno, un motiu seriós per no venir a treballar no n'he tingut mai. O sigui, no hi ha res que m'hagi molestat tant que digui és insuportable això. El que menys t'agradava? Bueno, fins i tot el Jaume Estany, que m'envia cada dia la premsa i totes les notícies, doncs encara no m'he esborrat del xat i jo crec que
És una persona molt estimada per mi i em sembla bé. No tinc... És difícil pel meu caràcter també tenir una cosa que dius, tia, ho diu molt això. No. Bueno, ho diu no, però el que menys t'agrada fer. No sé què dir-te. No tinc una idea molt clara de dir algo que no m'agradava, que arriba dijous i has de fer no sé què. No, en absolut. No, de veritat que no. No hi ha res que t'hagi aliviat de deixar de fer. Bueno, no. Jo crec que amb el dia a dia hi ha algunes servituds i com diria jo, però que siguin tan desagradables com que sigui un alliberament, no ho crec, no. Tot té un punt divertit, si el vols interpretar bé, no? Quanta gent et va contestar al mail de comiat? No sé, em porto 150 o més, sí. Que els he contestat a tots. Encara en van arribant, T'estimen, t'estimem. Gràcies. Gràcies, Antonio. Gràcies, no Frank. sé si alguna cosa que vulguis dir. Que ha estat molt agradable l'entrevista, Riete del Chus Quintero, Frank Quintero el mejor. Gràcies, Antonio. Gràcies. Aquí acabem el tercer capítol de Fem Vall d'Hebron amb tu. El anava a dir amb l'ex, no, amb el director assistencial per sempre, Antoni Roman.